amb motiu del centenari del naixement del filòsof i teòleg Raimon Panikkar, la Biblioteca del Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet acull aquests dies una exposició sobre la seva obra. Es tracta d'una exposició itinerant que s'exposarà a diferents espais culturals del país i que consta de 100 lones que recullen l'essencial de la vida i el pensament de Panikkar, posant especial èmfasi en temes com la interculturalitat, la diversitat lingüística i la força de la paraula. Raimon Panikkar va ser una figura de rellevància mundial en el diàleg de les cultures i religions i en la cerca d'alternatives als reptes del món contemporani. Nascut a Barcelona 1918 en una família indocatalana, va sentir-se alhora fill d'Orient i Occident. Autor d'una vuitantena d'obres escrites en 6 llengües, va desplegar una intensa activitat com a conferenciant i professor a multitud d'universitats. L'exposició es podrà visitar fins al 20 d'agost en horari de la biblioteca, dilluns de 4 a 8 de la tarda, de dimarts a dijous de 10 del matí a 1 del migdia i de 4 a 8 de la tarda i dissabtes de 10 del matí a 1 del migdia.